Hola, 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 nou episodi de Pokémon Maragda. Avui tinc por, ho he de confessar, tinc por. No ho veig gens clar, avui ens toca... Bueno, avui, ara mateix, ens toca el combat contra la líder del primer gimnàs. I no tenim equip, gent, no tenim equip. Mireu l'equip que tenim. Aquest és l'equip que tenim. El veieu, no? No ho sé, no sé com fer-ho. He estat pensant estratègies, però és que no tinc res. La líder té 2 Pokémons, llavors només podem anar amb 2 Pokémons. I he decidit que en aquest primer combat seran en Revigós i la Toxineta. No em vull arriscar a perdre en Fogallet. No el vull arriscar a perdre'l perquè... Que potser el perdré igualment, perquè no sé si seré capaç de guanyar-la. Si és possible que em netegi, que em netegi l'equip, Té els Pokémons, en té un al nivell 14 i un al nivell 15. Llavors, jo els posaré al mateix nivell que ell, No vull... No vull patir. Pujaré en Revigós al nivell 15. Vale. I pujarem la Toxineta al nivell 14. Els hi donarem una balla a cada un. La Toxineta és dèbil, sou conscients, no? De que és dèbil... donar? Que és dèbil contra els tipus roca. I donar en Revigós. Vale. Gent, és que no hi puc fer-hi més. O sigui, no tinc MTs per donar-los i no tinc... Quins objectes tinc? Tinc objectes curatius, tinc balles, tinc defensa X i especial X. No està mal, potser els gasto. Urpa ràpida, crec que serem més ràpids que els Pokémons que ell té o ella té de tipus roca. Tinc dues super pocions i 4 pocions. I no tinc res més. No tinc MTs, no tinc objectes bons per donar-los. Vull dir, això és el que hi ha. He agafat 2 Pokémons que em puguin atacar a nivell especial. Perquè els Pokémons de tipus roca són molt físics i tot i que ja que tenim debilitat, doncs atacar-los pel seu taló d'Aquil·les, no? Amb qui obro? Obro amb la Toxineta. Obro amb la Toxineta. La Toxineta s'hauria de fer el seu primer Pokémon, que és... a confusions, bàsicament. Toxineta està bé perquè té molta defensa i defensa especial. Té més defensa especial que defensa, però és el Pokémon més defensiu que tinc. I en Revigós, el bo que té, tot i que té poca defensa, bueno, té més defensa que defensa especial, això és positiu, però en té poca, que mossegada en aquesta generació és especial, i és d'estap. Llavors, hi pot fer retrocedir. Amb això és amb el que em baso. Així que, res, Petra. Bueno, Petra no, es diu Letícia aquí. Hola, sóc Letícia, la líder d'aquest gimnàs. Em vaig convertir en líder després de treure tot matrícula a l'escola per entrenadors Pokémons. Em pregunto com ho faràs tu. Excel·lent, notable, bé. I amb un suficient em conformo, Letícia. O insuficient. Espero que no. Porta't bé, Letícia, porta't bé. No les tinc gens amb mi, I aquí té 3 Pokémons? Vale. Té 3 Pokémon, gent. Jo he mirat a Wikidex en tenia 2, ¿Qué pasó? Mobre amb en Cudal. Confusió. I amb quan li treu un confusió. No li treu mitja vida, però el confon, això és positiu. Digue'm que està tan confós. Tomba pètria. I amb quan em treu un tomba pètria. Uf.
De 42 a 18, 18, 28, 38, 39, 40, 41, 42. M'ha tret 24. Llavors una altra tomba pètria l'aguantem. Vale. Podria fer endurir. És que crec que no em serviria de res, No, crec que no em serviria de massa res. Confusió. Oh, cop crític! Uf, toxineta, que bé! No m'ho esperava, això de tu. I ara m'envien Nasqual. És el seu Pokémon, el seu millor Pokémon. Jo aquí hauria de canviar en Revigor, gent. Vale. Espero que m'aguanti un cop en Revigor, Tomba pètria, no falla. Quan em treu? Vale. Em baixa la velocitat, però tot i així serem més ràpids i espero que si tomba pètria té poca precisió, llavors crec que l'estratègia és atacs de sorra, tio. És més ràpid, em fa endurir, no m'importa perquè l'atacaré per lo especial, vale? I jo l'he de fer fallar, tio. Jo crec que li enxufaré atacs de sorra, a més no poder, que s'endureixi, m'és igual. Poca precisió que té tomba pètria i a sobre si li baixem a la precisió és molt probable que li costi molt apuntar, 3 endurir, no m'importa. Vale. 3. Li hem baixat la precisió a menys 3. Li baixo una més. No m'està atacant. Menys 4 de precisió. No sé fins a quan pot baixar, la precisió. Jo crec que una més. Bloqueig, no puc canviar. M'és igual. És a dir, hem vist 3 atacs que té, me'n falta un. Vale. I ara mossegada. Placatge falla, vale. Té tomba pètria, placatge, bloqueig. I tomba pètria. I placatge i tomba pètria fallen força, ja de per si. Bueno, força. Una mica. Llavors, amb el que li hem baixat la precisió, difícilment m'hauria de poder atacar aquest cabron. Ai, perdó per l'insult. Vale, es cura amb la Valla Manda. Jo també tinc la meva Valla Manda. Falla. Vale. Ja utilitza poció. Jo quan el tingui a puntet de matar-lo crec que també em gastaré una poció, gent. No l'hem fet retrocedir cap cop i mossegada pot fer retrocedir. Vale. 2 més i m'enxufo una poció. Per anar... Hòstia, ha gastat 2 pocions ja la cabrona. Quina pesadilla, no? Una més... M'ha tocat, cabron. M'aguanto una tomba pètria. Sí, perquè em curo amb la valla, vale. Uf, encerta, crec, posar la valla. Placatge falla. Vale, mossegada. Cop crític, merda, no he pogut fer servir poció, però bueno, està bé. Està bé, Revigós, uau, has fet molt bé. Crec que l'estratègia un cudal. Crec que l'estratègia és la mateixa, Deu tenir tomba pètria aquest i crec que és atac de sorra. Atac de sorra, li baixo la precisió perquè falli. Quins atacs pot tenir? Arrupir, es puja la defensa, no m'importa. Hòstia, crec que hem trobat la clau d'aquest gimnàs, Llança pedres, quan em treu? De 27 a 14. ...27 a 14 n'hi van... 13, no? Però no em puc arriscar. Li hem baixat la precisió menys 2. Jo em gastaré una poció aquí. Amb en Revigós. Vale? I ara ja hauria de començar a fallar, vale. Llançapedres també falla, no té precisió del 100%, llavors vull dir, crec que anem bé, Li faré un altre atac de sorra. Hòstia, no falla el puto llançapedres, tio. Vale, un altre... Estem a cop de crític, també t'ho dic. Això és un factor. Anem a mossegades, ja. A veure quan li treu una mossegada. Perdoneu pel combat pesat i avorrit que us estic fent, Uf, déu-n'hi-do, no calia... Toma, falla! No calia fer-li tant... Guanyem! Gent, guanyem! Vamos! Joder! Hòstia! Telita, Telita.
Mare de Déu, mare meva. S'ho ha fet molt ben Rabigós, molt i molt bé. He perdut, suposo que encara em queda molt per aprendre, ho entenc. D'acord, amb la normativa de la Lliga Pokémon he de donar-te una medalla per haver-me vençut. Per favor, accepta la medalla pedra de la Lliga Pokémon i em don algun dineret. Uf. No les tenia gens amb mi, Vale, rebem la medalla pedra. M'augmenta l'atac dels Pokémons i em permet fer servir tall fora dels combats. I em don tomba pètria, segurament. Fantàstic. Vale, moltes gràcies, moltes gràcies. Vale. Uf. Mare de Déu, Mare de Déu. Que dur que ha sigut això. Tu, lleva't del meu camí. Hòstia, altre cop aquest de les peces. Ets molt... Roben sempre, tio. No te'n vagis, torna aquí, lladre. Vaig a curar, és que vull anar a curar, estic encara tens. Però molt bé, Mira que ho veia complicadíssim, aquest gimnàs. En fi, recuperem l'equip. Vale, em torno a posar l'inicial. En Xiuxivel, perdó. I en Rabigós. Pròxim gimnàs amb... tipus lluita. I no tinc equip pel tipus lluita. Tinc en Toxineta. En Toxineta sí que em va bé. Ai, que no he curat. Ah, sí que he curat. Però els de més no em van bé. Ets tu, gràcies per ajudar-me abans al bosc de Beniflora, però torno a necessitar la teva ajuda. Aquest bandarra de l'equip aigua m'ha fotut un paquet molt important. Segur que em tiraran al carrer si no aconseguim recuperar-lo. Vale, jo te'l recupero. Tinc repel·lents, digue'm que sí. Només en tinc un, Bueno, en fi. El gastem ja. Ja no sé amb qui vaig lluitar, amb qui no. Amb aquest de la dreta crec que no vaig lluitar. Joder. I és de tipus roca, és que passo de lluitar-hi. Però no gira mai el cabron. Uf. És combat obligatori, Doncs vaig amb en Rabigós a fer l'estratègia que acabo de fer. Bàsicament. Vale, no hem de tenir problemes. Vale, el matem de 2 mossegades. Perfecte. Vale. Oh, quina desgràcia. Estava passejant amb la meva Becky quan un desvergonyit ens ha atacat i ha segrestat la meva Becky. Ai, què faré ara? Tranquil, tranquil, que jo et recupero la teva Becky. Aquest tenia un... Vaig amb en Fogallet. Tenia un Rabigós. Tu, una altra vegada, doncs vine, no et tinc por. Pels tentacles de Madumal, segrestar aquest Pokémon no m'ha valgut de res i damunt el túnel s'acaba aquí, així que què vols lluitar? No, aquesta vegada no tindràs tanta sort. Vale, combat. Abans tenia un Rabigós, si és el mateix, sí, tens Rabigós, nivell 11, vale, estem bé. Estem bé. Brases i brases, i cap a casa. Vale, hem guanyat el recluta Aqua. Perfecte. Ostres, quina malícia. El líder em va dir que aquest encàrrec estaria tirat i d'això res, tanta complicació per un paquet tinyós. I tu, saps què et dic? Que si tant el vols, agafa'l. I em dona el paquet. Doncs ja l'hem recuperat. Vale. I ve el senyor gran. Becky, quina alegria, pensava que no et tornaria a veure. Moltes gràcies, jove. Becky, et deu la vida. Jo sóc el senyor Lluquet. I tu, Llucet. Ah, Cendra, estic en deute amb tu. Si et puc ajudar en qualsevol cosa, no dubtis en dir-m'ho. Ma casa està a la platja, entre la ciutat de Beniflora i el seu bosc. Vinga, Becky. Mona, cap a casa. Ha fet la Becky. Això de gavina. Aquí hi havia per trencar pedres. I aquest ja em deixa passar. Ara que s'han anat aquest poca vergonya, continuaré amb la meva feina. Ja se'ms ha acabat el repel·lent. Qui són aquesta gent? Per anar a la
porqueria verda sense traçar i has de passar per assomar. Són treballadors, no entenc. Vale, em fan bastanta xapa, ningú em dona res aquí. No, no em donen res. Vale, tinc corte, no? Ara puc utilitzar corte. Hi ha algú que pugui prendre corte, primer de tot. Tomba pedra, de moment no el gastaré. Només en fogallet, tio. I és que crec que passo d'ensenyar-li en fogallet. La veritat. Crec que passo d'ensenyar-li en fogallet. Vale. Passo ràpid, Bé, aquest el mato, que crec que el mato d'un brases. I ja està. I així guanyem una mica d'experiència, vale. Doncs res. Ja tinc les teves peces, senyor. Com ha anat? Tens el paquet de bons? Sí que el tens. Moltíssimes gràcies. Tens molt de talent amb els Pokémons per ser tan jove. Pren, et donaré un altre Super Bowl fantàstic. Moltes gràcies. Guardo la Super Bowl a la butxaca i em porta al despatx. Això és la tercera planta de la Corporació de Bon. Aquí es troba l'oficina del nostre president. La veritat és que t'estic molt agraït per tot el que has fet, però em podries entregar el paquet a les drassanes de Porllosa amb tot el que ha passat? La companyia no se'n refia amb els treballadors. I anem durs de personal, així que podries fer-ho tu, a tu segur que no tots els fotran. Quasi se m'oblida, m'estic inventant la meitat de paraules, crec. Espera't un segon, per favor. Vale, puc parlar amb el teu jefe, el teu cap? El president vol parlar amb tu, acompanya'm, per favor. Endavant. Sóc el senyor Penya, president de la Corporació de Bon. Podria parlar amb tu, jove? Ja m'he assabentat que has salvat els nostres treballadors, no una, sinó dues vegades. Bé, necessitaria que em fessis un altre favor. Tinc entès que has d'entregar un paquet a les drassanes de Porllosa. Pel camí hauràs de passar per l'illa de Soramar, on es troba Ferran. M'agradaria demanar-te que li entreguis aquesta carta. I em dona la carta. Guardo la carta. Vale. Naturalment no demano la teva ajuda en debades. Com a agraïment per això i també pel que ja has fet et donaré això. I em don un Pokénap, que és com aquí al map i tot això. Aquest aparell s'anomena Pokénap. És una ferramenta indispensable per a qualsevol entrenador Pokémon. Entre les seves funcions compta amb un mapa de la regió de Hoenn. T'aconsello que miris la localització de Soramar i de Porllosa. Per cert, he sentit que hi ha dos grups criminals causant problemes últimament. Es tracta dels equips Magma i Aqua. Vés molt de compte durant les teves aventures. Amb cura? Et desitjo molta sort, Cendra. Moltes gràcies. Doncs ja tenim el Pokénap i podem seguir avançant amb l'aventura. Hòstia, aquí quants científics. Està buit. Algun em donarà alguna cosa? No. Uf, aquest em fa xapa, Oh, joder, me l'he menjat dues vegades, la puta xapa. És que vull passar ràpid i no hi tinc pràctica i vaig melent. Aquí algú m'ha de donar alguna cosa, 100%, tio, són putos científics. Normalment els científics donen coses. Vale, no. No em dona res. No em dona... No em dona res. Vale, aquest diu que pot reviure fòssils, per quan tinguem fòssils. Vale, doncs res, ningú em dona res. Doncs cap a casa. Ens en tornem cap a casa. Ah, espera't! He estat treballant en una funció del Pokénap i per fi l'he acabada. Què és? D'agenda. Doncs preferiria que m'haguessis donat algun objecte. Què m'ha dit que he de fer? Que truqui algú, no? El Penya. Senyor Penya. Hola, Cendra. M'alegro de veure que el teu Pokénap funciona correctament. Així podràs cridar tota la gent que coneguis durant les teves aventures. Se't nota la cara que et fa molta il·lusió. Què? Com ho sé, dius? Molt fàcil. Perquè t'estic mirant des del despatx. Ah, perquè no té càmera, això. És un voyeur. El senyor Penya és un voyeur. Vale, me piro. Em piro ja d'aquesta ciutat. Hem d'anar a la casa del... combat? No. Ei, Cendra, així que tens la funció de la... Enregistrem-nos, vale. No vol lluitar, Espero que no. Fa molt poc i hem lluitat, vull dir, no crec que... Hòstia, doncs sí que vol lluitar. No. Vale, crec que no podré avançar si no lluito, però... Mobre'm, què mobre el tio? Obrirem en revigós? No sé amb què mobre. Va, fem el combat.
2 combats, no podem perdre avui, Avui estem bé. Té 2 Pokémons. Un Labosa, què és un Labosa? Hòstia, un de tipus foc. Doncs no tenim res per un Labosa, Mossegada. Li trec mitja vida, Brages quan em treu. També mitja vida, pràcticament. El matem amb 2 mossegades, vale? Fantàstic. Pugem de nivell. Revigós i MVP, I una fega molls, que és de tipus... Aquest entoxineta crec que em pot anar bé. Tampoc les tinc totes, Aquapistola en moria a treure poc. Vale. Anem a provar Ventijol. A veure quan fa, som més ràpids. No li fa gaire. Resiliència és venganza, llavors és important que no ataquem. Aprofitaré per posar-me a la defensa, tot i que em serveix de poc. Però bueno. Vale, posem la defensa. Allibera energia no em toca perquè... D'això en si hi ha una confusió si li fa més mal. No li fa una puta merda. Però bueno, crec que a la llarga guanyem. Ho avanço ràpid. Vale. Ben just, Ben just. Hem guanyat l'entrenador Justí. Ets prou bona. I em don diners. Fantàstic. Per cert, aquest del senyor Llucet de qui et parlava, no sé si ho sabies, però fa molts anys va ser un mariner molt conegut. Potser hauries d'anar a visitar-lo. A Ello voy. Quan portem? 22 minuts. Jo crec que arribo, Jo crec que aquí hi ha per fer corte, però no tenim corte. Amb aquests ja hi vam lluitar-hi ahir. Bueno, ahir o no sé quan va ser l'últim episodi. Aquí hi ha per fer corte, però de moment no tinc corte. No li vull ensenyar l'iniciar el corte, perquè llavors no sé si es pot oblidar, si no és un merder. I aquí la casa del senyor Llucet porta'm a la illa. Becky, bonica, vine cap aquí. Cendra, tu salvaràs la meva Becky. Com dius, que vols viatjar amb mi? Que has de dur unes comandes? Quanta feina que tens per ser tan jove, però t'ajudaré, esclar. Al cap i a la fi estic en deute amb tu. Vols que pugem rumb? Sí. Molt bé, pugem rumb. Bonica, ens fem a la mar. Vale, doncs Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, avui hem avançat bastant. Hem guanyat una medalla que no ens esperàvem, ens truquen. Hola, Sandra, sóc el pare, on estàs? Sent molta remor. Escolta, m'ha dit el senyor Penya que t'han donat un Pokénava, així que he decidit cridar-te. M'alegra sentir que estàs bé, però vés en compte, Adeu! Vale, seguim. Seguim en el viatge en barco. I arribarem, aquí hi ha una ruta nova on podrem atrapar Pokémons en un futur, Pokémons d'aigua que ens aniran realment bé. I arribem, gent, a Soramar. Vale, aquí hem d'entregar una carta. Però el primer de tot que farem és anar a curar. Vale. I poc més, gent. Deixem l'episodi aquest aquí i en el proper episodi investigarem l'illa, trobarem en Ferran i potser ja ens provem amb el gimnàs. Gran episodi avui, espero que us hagi molat. Jo m'ha molat molt, l'he gaudit. Batalla increïble i ens veiem properament.